cosa. Quan riu encara és més guap. Sí, tens raó. Dec ser jo, que a vegades sóc una mica can. Resulta que també compartim el mateix nom. Tenia ni idea, la Junko no m'ho havia dit. Quan fa que viuen junts? Pots saber de què parles? M'he posat a netejar i a rentar